nosaltres no guanyem realment, però serà complicat que podem aconseguir pues, estar entre els primers. No? Jo penso que el Tona estarà dalt, el Lliçà també estarà dalt i la resta, pues, bueno, lluitarem per estar entre els cinc primers, però cadascú pues, intentarà fer un millor possible. Per nosaltres és una victòria molt important perquè és un dels millors equips de la categoria i avui teníem l'oportunitat de ficar-nos allà per davant i seguir competint per intentar arribar al màxim damunt possible, que és el nostre objectiu d'aquest any, no? Un equip acabat de pujar i amb la temporada que estem fent doncs estem tots molt contents i a veure fins on podem arribar.